No, és una llengua prohibida. Per tant, el senyor Martin Schulz ha fet de socialista dolent, com tantes vegades hem vist que es fa una promesa i no es compleix, no? Doncs ha cedit a les pressions de l'estat espanyol. En part, ell tampoc pot forçar perquè la Unió Europea és un grup d'estats i aquí és l'estat espanyol el que ha d'obrir la porta que el català sigui utilitzat amb normalitat, com una llengua normal en el Parlament Europeu, i això no ha passat encara i no sé si passarà mai, i per això més i més catalans han entès que no hi ha res a fer mani qui mani a l'estat espanyol, perquè no hi ha una voluntat de reconèixer la seva plurinacionalitat, i això fa que si l'única manera de parlar català al Parlament Europeu és que la llengua catalana sigui llengua d'un estat membre, en la mesura en què l'estat espanyol no la vol com a tal, això dona incentius racionals creixents a més i més catalans a preferir un estat propi.